Y ahora tenemos el gusto de escoltar cuatro albades interpretadas por Jacint Hernández, María Amparo Hurtado, Gemma Chornet y Pep Martínez, dedicadas. Ay, Teresa Segarra, una sorpresa. Gracias. Don César Empeu. Muchas gracias. Thank you.
gràcies per la vostra lluita que ens ha mostrat el camí, que ens ha mostrat el camí. Clarament antifeixista que ens mou a tots a seguir reclamant pau i justícia. Farem ja l'ula pibalba, que és hora de despedida, que és hora de despedida. Un futur millor. Cal dir que la primera i l'última del xat són de Maria Àngels Marqueño, que no ha pogut vindre, i de Sacre Tots Números. Gràcies. Moltíssimes gràcies per la selecció i la comunitat. Gràcies.